Sabadell. S'acosta el Nadal i nosaltres, els Reis d'Orient, ja estem preparant el viatge cap a les vostres terres. Cada dia ens mirem els mapes, les previsions del temps i les fotografies de les places i carrers de Sabadell. No sabeu com n'estem d'il·lusionats. Per anys que passen, cada Nadal és màgic i ens fa moltíssima il·lusió emprendre el camí cap a Occident. Però nosaltres no serem pas els primers d'arribar. Abans ho farà el nostre entranyable ambaixador, amb els patges i els cartells reials. Hi ha tantes coses per preparar. Ens caldrà ajuda perquè tot funcioni. Per això enviem aquesta carta a la ciutat, en què us demanem un cop de mà. Primer de tot, necessitem un bon espai per l'ambaixador. Ha de ser un lloc agradable, on pugui rebre tothom qui el vulgui visitar. I on, sobretot, hi càpiguen els sacs on es guarda les piles de cartes que de ben segur li envieu. Ah, i no us oblideu que hi ha d'haver un punt de recollida de claus. Sí, aquelles claus que teniu per casa en algun racó o calaix i que ja no feu servir. Recordeu, oi? Que totes les claus es recullen durant aquests dies, es ponen totes juntes el 5 de gener, just abans de començar la cavalcada, per posar la gran clau màgica que ens obre les portes de totes les cases de Sabadell. També ens cal que els cartells reials es puguin escampar per tota la ciutat. Així ens assegurarem que es recullin les cartes a tots els nens i nenes de Sabadell. Els podeu oferir que s'instal·lin a les vostres boniques places o a carrers on es passegen les famílies. Estem segurs que les associacions de veïns i de comerciants de Sabadell, com cada any, hi voldran col·laborar. I, evidentment, cal posar a punt tot el que necessitem per la cavalcada. És per això que ens fa falta un vapor reial. Sí, un espai on els nostres ajudants treballin sense descans per posar a punt les carrosses, organitzar el correu, escriure els noms per als regals i també les comandes de carbó. No us el podeu deixar perdre. Aneu-lo a visitar. És molt emocionant. I per últim, ens agradaria que decoréssiu tota la ciutat. Poseu-la ben bonica. És tan maco des de les carrosses veure els carrers engalanats i il·luminats darrere les vostres cares somrients. Ja ho veieu, hi ha un munt de coses per fer i per gaudir-ne, perquè a Sabadell tenim tot el Nadal. No us deixeu de perdre res. Sortiu al carrer, participeu en les activitats del Parc de Nadal, de nord a sud, a les cantades de corals, aneu a veure els pastorets, apunteu-vos a les curses, aneu als comerços, no pareu ni un moment. El Nadal és tan màgic. Gaudiu-ne, gaudiu-ne, gaudiu-ne. Sabadell, posa't en marxa. Aquest mes passarà volant. Fins al 5 de febrer, Sabadell.